Uns quants quilòmetres al nord-est, a Barquinona, tots els homes i dones de la ciutat caminaven lentament en direcció a la basílica. Els carrers eren tan plens de gent que era impossible caminar en direcció contrària, i si hom s'afegia a la riuada era capturat i arrossegat. Els vilatans, resignats, acceptaven el seu destí amb temor i tristesa. Un atac sarraí podria significar el final. Déu, en la seva infinita bondat i compassió, els havia de protegir. La majoria sabia, però, que Déu no intercedia gaire en aquells assumptes. Moririen molt aviat i d'una forma terrible. Tots els homes aniran a defensar Déu Nostre Senyor, cridava una veu profunda i madura en la distància. Defensaran la ciutat de Barquinona i el seu bisbe Vives. Suant per la calor sufocant de la riuada humana, el Bernat i la Mireia caminaven també cap a l'església empesos per milers de persones. El comte els havia ordenat directament que s'afegissin a la multitud i anessin cap a la basílica. Allà els havien de distribuir i armar per anar a fer la guerra. El pla era simple i pervers. Una tropa de ciutadans sortiria de la protecció de les muralles i caminaria a la recerca de la tropa enemiga. I els plantaria cara. La cavalleria se situaria a la rereguarda per protegir realment la ciutat quan la tropa principal quedés aniquilada. Amb una mica de sort, els ciutadans podrien rebaixar el nombre d'enemics sarraïns i la cavalleria tindria alguna opció d'aturar els musulmans. Tots els cavallers actuen igual, Maria, remugava el Bernat, aixafat contra un home gras. Darrere seu, un altre home, alt i corpulent, l'empenyia quasi alçant-lo de terra. Ens havien de protegir contra els sarraïns i ara m'envien a la guerra. La Mireia va donar-li un cop de cols al bailet, que darrere seu aprofitava l'aglomeració humana per tocar-li els pits. No crec que tingués massa opció, va dir la noia disculpant l'Aran. El comte ha estat molt clar. Tots els homes, sense excepció, han de lluitar per protegir la ciutat. I recorda que ells també van a la batalla. Però tenen escuts, i llances, i armadures, i cavalls. Jo no tinc res. Ell es va girar i va clavar-li un cop de puny a la cara del noiet que la magrejava. El jove va fer un sanglot i va seguir arrossegant-se per la multitud amb el nas sagnant, sense poder ni tan sols fer-se un costat. I què podem fer? Va seguir la Mireia, indiferent a les queixes i blasfèmies del jove del darrere. Jo no tinc la culpa de que el món sigui tan fastigós. El Bernat no va acabar d'entendre aquell comentari i no hi va pensar massa temps més. La riuada de gent s'havia aturat. Es trobaven ja al costat de la basílica, dalt de tot del Monstaver. Enfilat a una tarima de fusta improvisada, hi havia un dels homes que treballaven pel bisbe. Estava repetint la proclama del comte, a més aquell mateix migdia. Tots els homes en edat de lluitar havien d'armar-se i sortir de les muralles per defensar la ciutat. On són les armes? Va preguntar el Bernat. Dos homes alts i forçuts que treien el cap uns quants metres endavant van cridar la mateixa pregunta. I les armes? On són les armes per lluitar? El clam va ser sorollós i unànime. L'home del bisbat va alçar les mans demanant el silenci, però la gent començava a estar espantada. No tenien ni idea del nombre d'enemics que s'acostaven a la ciutat, ni de les condicions de la tropa. Tampoc sabien qui els manaria ni quina estratègia havien de seguir. Només que els cridaven a sortir a fora, deixant enrere les seves famílies i a buscar una mort probable.